La gallina cresta blava. A la gallina cresta blava li agradava molt llegir. Mentre les altres gallines picotejaven a terra del corral, la cresta blava llegia contes de pirates. Llegia i llegia. Només es dedicava a llegir contes i, és clar, s'oblidava de pondre ous. Al principi, ningú li va donar importància, fins que un dia el granger li va veure alguna cosa estranya a la gallina cresta blava. «Per què portes aquest pegat a l'ull? Com és que t'has pintat la cresta de color blau?», li va preguntar. «Perquè el blau és el color del mar. Soc una gallina pirata», va respondre la cresta blava i va continuar llegint contes. El granger, mentre es gratava la barbeta, es va burlar d'ella. «Ha, ha! Si tu ets una gallina pirata, jo sóc un domador de circ», i va afegir. «Val més que ponguis ous». Però van passar els dies i la gallina cresta blava continuava sense pondre ous. Seguia amb les seves lectures de pirates. Llavors, el granger es va enfadar de debò. «Això no pot continuar així! Si no pons ous, faré un bon caldo amb els teus ossos», li va advertir molt i molt empipat. «Qui diu que no ponc ous? Aquest matí n'hi poso un ou molt especial. Em sembla que és d'or», va dir la cresta blava. «Un ou d'or? No em facis riure. I on és, si es pot saber?» «L'he enterrat en aquest mateix corral. L'hauràs de trobar». El granger es va gratar el cap. Va pensar que la gallina se'l rifava. «No puc perdre el temps. Tinc molta feina», va dir queixós. «D'acord, doncs et donaré un plànol del lloc on està enterrat el tresor». El granger va entrar a la casa i en va sortir ben equipat. 3 passos cap al nord, 4 cap al sud, busca la gàbia del conill, mitja volta, 5 passets cap a l'oest, sota la figuera. Vinga a buscar i buscar, tot i que no volia admetre-ho. S'ho estava passant d'allò més bé. Feia temps que no es divertia tant. «L'he trobat!», va dir el granger emocionat. «Molt bé, senyor granger», el va felicitar la cresta blava. «Però vés amb compte, a veure si trencaràs l'ou amb el pic». «Per si no és d'or! Aquest ou és de xocolata!», va exclamar el granger amb veu de tro. «Bé, però és un ou, oi?», va dir la gallina amb un somriure que alegrava la vida. El granger, mort de riure, va caure d'esquena a terra. Els altres animals del corral també es van posar a riure, tot compartint la seva immensa alegria. I així va ser com, gràcies a la gallina cresta blava, el granger va descobrir que els tresors veritables no es trobaven sota terra, no. Els tresors veritables són a la vista de tothom. L'amistat, un company de jocs, la imaginació, un conte. A partir d'aquell dia, cada tarda el granger i la cresta blava compartien una estona llegint i llegint contes. La gallina llegia i el granger l'escoltava amb uns ulls brillants, o a l'inrevés. I conte contat, el conte de la gallina cresta blava ja s'ha acabat.